Crec que per vosaltres no fa falta que us presenti la doctora Begoña Román, perquè l'heu vist a l'escola més d'una vegada, ha treballat amb nosaltres. No? Només vull agrair-li el fet que avui hagi acceptat estar aquí amb nosaltres i que entengui aquesta, no? aquesta cosa que estem fent nosaltres. No? Perquè parteixo, per tant, de la idea de que hem estat una administració que ha funcionat durant un temps, però que ara han vingut molts canvis. Som una societat accelerada, no dona temps a pair tots els canvis que ens venen, entre altres coses moltes noves legislacions. Som una societat del coneixement, és a dir, no es tracta només de la bona voluntat, de voler millorar-ho, sinó que cal tenir coneixements per fer-ho bé. Som una societat, a més, moralment plural, en què no coincidim amb el concepte de bo, dolent, ni tampoc de qualitat d'un servei. I, en quart lloc, som una societat que és tecnològica i que no basta en tenir un bon servei, sinó que també cal fer servir i aprendre les eines informàtiques i els nous programes. I tot això obliga a fer un replantejament crític sobre com fins ara hem funcionat i anar-hi més enllà de la moral, de, bueno, estar als de moral, tenir consciència de vocació, consciència de servei, ja ho he vist en l'enquesta de Manuel Vitoria que us vaig enviar, surt bé l'enquesta del 2012. Jo començo, per tant, fent una reflexió sobre el que ens cal en aquest tipus de societats i l'administració que ha de servir a aquest tipus de societats és una administració molt més reflexiva del que fins ara havia estat. La segona part ensenyaré precisament perquè la novetat més gran que tenim o que esteu més vivint darrerament són les noves lleis de la transparència i la dificultat de què és de confidència i què és de transparència i què és de privadesa i què és públic. Aquestes dicotomies doncs, cal tornar-les a plantejar perquè les hem heretat de fa dos segles i ara estem en un altre tipus de societats que és tecnològica, insisteixo. Jo voldré parlar de la reflexió sobre la identitat de l'administració. Voldré també pensar en quina imatge donem i què diuen de nosaltres. I cal tenir consciència d'això, de qui som, com ens presentem en públic i què diuen de nosaltres, perquè no sempre la tríada és coherent. Tenim bastant a vegades clar qui som, però no ens sabem presentar en públic i a vegades distorsiona la imatge que el públic té de nosaltres perquè no ens coneix, no? Malgrat que nosaltres creiem que sí que ens coneixen. I les altres tres eines són el codi de valors, perquè cada vegada s'està parlant més de la utilitat dels codis. Hi ha una comissió en la Generalitat treballant sobre un codi per al servidor públic i estem treballant precisament amb la idea de donar orientacions de quins són els valors fonamentals. Jo defenso molt que els codis, si no van acompanyats d'espais de reflexió, de comitès d'ètica i de seguiment, se queden en una bona intenció. I per últim, per mi el més important de tots és fer les auditories ètiques, les memòries ètiques, l'autoavaluació ètica, però no en absolut per a fiscalitzar-nos o per a constituir-nos en un tribunal que fa por perquè ens jutja, una mena de tribunal inquisitorial, sinó un procés d'autoregulació, un procés d'autoregulació que forma part del desig de l'aprenentatge al llarg de tota la vida, dels encerts, de les incoherències i, evidentment, també dels errors. No? Aquesta serà una mica la xerrada.